Bé, acabem de parlar dels sons vocàlics i acabem de fer una introducció sobre alguns termes importants de la fonologia, de la fonètica i de la dialectologia. I ara passarem a comentar els sons consonàntics del català. En primer lloc, que se m'havia oblidat comentar-vos que aquesta pàgina web és molt pràctica per a fonologia del català. És una pàgina web de la Universitat de Barcelona que es diu Els sons del català. Mireu. Ara hi entrarem. En aquesta pàgina. Ui, m'he equivocat. Els sons del català. Tenim un glossari molt interessant sobre termes de la fonologia i de la fonètica. I tenim taules de sons i exercicis també, i enllaços a notícies i realitzacions fonètiques en vídeo de fonologia catalana. Per exemple, aquí tenim els quadres fonètics fonològics del català central. Mireu, aquestes són les consonants que existeixen en català. Bé, en català podríem dir que existeixen 25 unitats consonàntiques en el que és el balear, el dialecte balear i el parlar del Camp de Tarragona, perquè aquí incluïm també la biodental sonora, és a dir, la ve baixa, aquesta. Si tenim en compte, per exemple, l'alacantí o el català central, podem dir que tenim 24 unitats consonàntiques. I en la resta del valencià tindríem 23 unitats consonàntiques perquè no tenim aquesta, la postalveolar fricativa sonora. Recordeu que en aquesta taula i tot el que apareix en aquesta pàgina web és interactiu, de manera que podem clicar sobre un fonema per a saber exactament quin fonema és i tenim una explicació sobre el fonema i també ens recondueix a una altra pàgina amb tota l'explicació sobre el fonema concret. Per exemple, aquí podem veure la representació acústica del fonema mitjançant ones i també una recreació gràfica del fonema, veieu? I també podem veure com una persona pronuncia aquest fonema en diferents contextos. Mireu. Je, veieu? Rígid. Dirigir, d'acord? Aquí podeu comprovar qualsevol so que us interessi, d'acord? I tornem a la taula. Doncs aquest so, aquest postalveolar fricatiu sonor, no existeix en la majoria de parts del català, ai, perdó, del valencià, disculpeu, del dialecte valencià. Concretament, no, només existirà en el subdialecte, en alguns parlars dins del subdialecte del valencià meridional, concretament als pobles de Benissa, Senija, i ja veureu, ja ho veurem en la part de dialectologia. Bé, doncs en català, com podem veure aquí, tenim sons bilabials articulats amb el llavi superior i inferior, sons labiodentals, on hi intervenen el llavi inferior i les incisives superiors, com per exemple la F i la V, que només s'utilitzen els dialectes no betacistes, és a dir, en part del valencià, en el balear i en el Camp de Tarragona. Tenim dentals, sorda i sonora i aproximant, i en les dentals intervenen la part anterior de la llengua i la part interior de les incisives superiors. Tenim alveolars, on hi intervé la llengua i també la cornisa alveolar, i tenim moltes alveolars,
Les ròtiques vibrant i bategant són alveolars, les laterals són alveolars, la nasal, hi ha una nasal que també és alveolar, les sibilants són alveolars també, i algunes africades són alveolars. Per exemple, molts i dotze són alveolars. Després tenim postalveolars, articulades al paladar dur i a la cornisa alveolar també. Aquí en tenim africades i fricatives, sonores i sordes, i després tenim palatals, articulades al paladar dur, i en aquest cas tenim una nasal, una lateral, que és la L, que és la que no fan alguns lleistes històrics, no fan els lleistes històrics en alguns contextos, i la semivocal J, aproximant palatal sonora. D'acord? I també tenim aquesta, que és la enya. Nya, nya. D'acord? I de velars en tenim oclusives, sorda i sonora. Després en tenim nasals. Nga, seria la nga, nga. No sé com és exactament, ara la mirarem. I després tenim les aproximants, g i la semiconsonant uau, d'acord? I aquesta, ara anirem a escoltar-la perquè no recordo molt bé quina és. La nasal velar sorda. Ara veurem el vídeo i l'escoltarem. No la tenim aquí. Anem a veure, en tot cas, aquesta, la palatal nasal, a veure què passa. I per eliminació podrem veure l'altra. Bé, tampoc no es pot veure. Ah, sí, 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 sí que es pot. Un moment, si us plau. Aquí la tenim. És una mica lent el meu ordinador. Molt bé, és la enya, no? De nyap, bany, nyicris, enginy, d'acord? I l'altra, la que hem vist aquí, la velar, nasal velar, el que passa és que només es produirà per qüestió d'assimilació, d'acord? Per exemple, quan diem engolir, aquesta nasal se'n va molt enrere, i és una nasal velar. Bé, doncs aquest és el panorama consonàntic del català central, d'acord? Aquí també podeu comprovar el sistema vocàlic. Tornem al PowerPoint. I simplement volíem dir que les consonants palatals s'articulen al paladar dur i les consonants velars s'articulen al paladar tou, que està més enrere. És una part més tova, més blaneta, més blana. Les aproximants, aquestes d'aquí baix, es diuen aproximants perquè no arriben a ser fricatives. Són més suaus que les fricatives. Les dues parts articulatòries del sistema vocàlic que entren en contacte per a la seva articulació ho fan d'una manera més subtil. I també ens havia oblidat dir que la diferència entre les vocals i les consonants és que les vocals són l'aire, en les vocals l'aire surt lliurement per tot el trànsit, no? Per tot el seu trànsit, per mitjà de tot l'aparell articulatori, i en canvi en els consonants sempre hi ha algun impediment a l'aire, no? Que pot ser un impediment radical com en els sons oclusius, o pot ser un impediment subtil com en els sons aproximats, i altres termes intermedis. Dins de les aproximants distingim dos tipus de consonants aproximats.
Una són les aspirants que són la B, la V i la G. I després tenim les semivocals, que són la J i la W, que són fins i tot encara més subtils, amb menys obstrucció. Després també podem trobar que anomenem algunes consonants obstruents. Les consonants obstruents són aquelles per a la realització de les quals hi ha un impediment del grau de pas, en algun grau del pas de l'aire, no? I aquestes són les oclusives, les fricatives i les africades. Oclusives, fricatives i africades, aquestes d'aquí. En canvi, les consonants sonants són aquelles en les quals hi ha poca constricció de l'aparell articulatori. I trobem les nasals, trobem les laterals, les ròtiques, que són les vibrants i les bategants, i també les aproximants, que són aquestes d'aquí a baix. I realment les vocals també es podrien considerar sonants o sonores. I dins de les obstruents en tenim de sonores i de sordes. La diferència entre un so sonor i un so sord és que en els sons sonors les cordes vocàliques tenen algun grau de fricció i per tant vibren. I en els sons sords, quan els articulem, les cordes vocàliques es mantenen separades i per tant no vibren. Bé, aquí tenim els fonemes consonàntics del català per dialectes. Com veiem, el que són les oclusives sordes i sonores no varien, són iguals en tots els dialectes. Igualment, les nasals, les laterals i les ròtiques i les aproximants semivocàliques tampoc no varien, també són les mateixes en tots els dialectes. En el cas de les africades, sordes i sonores, alveolars i palatals, o postalveolars, perdó, veiem que tampoc no varien. Realment, a veure, en el valencià general les tenim les quatre, però en un tipus de valencià que és la pitxat, veurem que només tenim les africades són sordes, ja ho veurem, no les sonores. I aquí veiem la diferència, per exemple, en els llocs on hi ha distinció entre B i V, és a dir, els llocs no betacistes, que tenen aquest so, d'acord? Aquest bilabial sonor. I són el dialecte balear i el parlar del Camp de Tarragona i també el valencià meridional, alacantí i algunes zones del valencià septentrional. Veieu? Després, aquesta d'aquí que hem vist abans, la postalveolar sonora, j, la tenim en català central, nord-occidental, balear i Camp de Tarragona, però no la tenim en valencià, d'acord? A excepció d'uns pobles del valencià meridional, que són Benissa i Senija, d'acord? Però aquí directament n'hi apareixen. I la resta, tot igual. Bé, ara parlarem de l'organització dels sons en síl·labes, d'acord? En català, el nucli de la síl·laba sempre és una vocal. En català, els elements que precedeixen el nucli s'anomenen, o bé, en català i en totes les llengües. La síl·laba té una estructura, veieu? La típica estructura generativista que trobem en les oracions, també la podem trobar en les síl·labes. Anomenem obertura sil·làbica amb una O, els elements que precedeixen el nucli de la síl·laba, d'acord? El nucli que sempre hem vist que serà una vocal. Una vocal tònica, no té per què ser tònica, depèn si la síl·laba és tònica o àtona. Els elements que segueixen el nucli s'anomenen coda sil·làbica, que estan aquí representats per una C. I la combinació entre el nucli i la coda sil·làbica s'anomena rima, i veieu que la tenim representada per una R, d'acord? Les síl·labes amb rima s'anomenen síl·labes travades, i les síl·labes sense rima s'anomenen com aquesta, s'anomenen síl·labes lliures. Són més naturals les síl·labes lliures que les síl·labes travades. Per això trobem que quan hi ha resil·labació entre mots, hi ha la tendència a reestructurar per a que la síl·laba sigui
una consonant més una vocal, és a dir, siga una síl·laba lliure, no una síl·laba trabada. Això afecta més les síl·labes àtones que les tòniques i més la part final de les síl·labes. Per què? Perquè són les parts i les síl·labes més febles, de manera que són més sensibles a aquest tipus d'influències i de canvis. D'acord? Ho enteneu? Aquí el que veieu és que quan els mots entren en contacte, quan les paraules entren en contacte, pot canviar l'estructura sil·làbica. Per exemple, aquí tenim una estructura sil·làbica mal, i veiem que tenim una obertura, un nucli i una coda. Però quan combinem mal amb el substantiu any, en aquest sintagma nominal, mal any, veiem com s'han reestructurat les síl·labes, hi ha una resil·labació. I d'aquesta manera tenim ma, l'any. Tenim dues síl·labes, ma, l'any. La primera síl·laba és lliure i la segona síl·laba és trabada. Bé, això és el que volia que sapiguereu sobre les síl·labes. I ara entrarem en el que són processos fonològics en la cadena parlada, d'acord? Anomenem processos o regles fonològiques les operacions responsables de transformar la forma subjacent d'una seqüència de fonemes en la forma fonètica final, és a dir, la pronúncia d'una seqüència. Podríem considerar que els processos fonològics són la part predictible de la forma fonètica, és a dir, com una formuleta matemàtica que ens fa saber o ens fa deduir com serà una forma fonètica, d'acord? Segons les regles fonològiques d'una llengua en concret. Les regles fonològiques del català, les regles fonològiques de la nostra llengua nadiua, també es manifesten quan mirem d'adquirir la pronúncia d'una segona llengua. És per això que ens costa molt adquirir les regles fonològiques d'una altra llengua i per això es diu que tenim accent, no? Que tenim un sotaque. Jo, per exemple, tinc sotaque quan parlo portuguès, no? I em costaria molt eliminar aquest accent o aquest sotaque perquè jo aplique inconscientment les regles fonològiques de la meva llengua materna i de les llengües que conec i aquestes es converteixen en una interferència en la nova llengua que estic aprenent, en la L3, no? Que en el meu cas és el portuguès. Per a conèixer la forma subjacent d'una paraula, cal analitzar les alternances fonètiques que presenta el morfema en diferents contextos. Per exemple, tenim... Si estem analitzant la forma fonètica gris, hem de comprovar altres formes de la mateixa paraula, no? O de la mateixa arrel lèxica, com per exemple grisos, grisor, grisenc, etc. I el que veiem és que en molts casos, grisos, grisor, grisenc, veieu? Aquesta sibilant és sonora. I per tant, aquí hem deduït que la forma subjacent de gris implica la presència d'una sibilant sonora, veieu? Però què passa? Que a aquesta forma subjacent se li aplica una regla fonològica, un procés fonològic típic del català, que és l'ensordiment de les consonants finals. I per tant, a la forma subjacent més l'aplicació de la fórmula aquesta, d'aquest procés fonològic, ens dona com a resultat la forma fonètica gris, que és la que teníem en un principi, i hem comprovat un procés fonològic implícit. Bé, ara passarem a fer una mena de classificació per prototipus, per teoria de prototipus generativista, dels fonemes del català. Aquí tenim tots els fonemes que existeixen en català de manera genuïna, no? Que no són combinacions d'altres fonemes, també tenim combinacions, d'acord? I aquí... En aquests fonemes que diríem purs, que no són resultat de cap assimilació ni de cap procés fonològic en concret, el que veiem és que estan classificats segons tenen o no tenen, de manera binària, una característica, d'acord? I les característiques són aquestes, que les hem col·locat també aquí dalt, perquè es vegin millor. Per tant, tenim... Si aquest fonema pot ser sil·làbic, és a dir, si pot ser el nucli d'una síl·laba, que només ho poden ser les vocals, com podem veure aquí. Després, també,
Si es tracta d'un fonema sonant, que com hem vist, les sonants són les vocals, més les nasals, més les laterals, més les ròtiques, més les aproximants i més les semivocals, d'acord? Les que no són sonants són obstruents i són el contrari, que són oclusives fricatives i africades. Consonants. Quines són les consonants? Doncs totes les que no són, totes les que no són vocals ni semivocals. Les nasals. Quines són les nasals? Considerem fonemes nasals tots aquells en la realització dels quals expulsem aire pel nas. D'acord? Només pel nas, en aquest cas. També tenim altres que són oronasals, que serien les vocals nasalitzades, que en teniu moltes en portuguès, però, per exemple, en català només les podem tenir fruit de la combinació amb fonemes nasals, d'acord? Ja ho veurem. Després, sons, fonemes continus o discontinus. Són els fonemes continus, són aquells en la realització dels quals tot el temps s'expulsa l'aire de la mateixa manera, d'acord? No hi ha cap tipus d'explosió o de moment inicial del fonema. Les laterals són la L i la L, d'acord? És a dir, aquelles en les quals hi ha un objecte enmig de la cavitat vocàlica, que realment és la llengua, la punta de la llengua, i l'aire surt expulsat pels costats, pels laterals. Es consideren tenses aquelles vocals o aquelles consonants en les quals hi ha tensió vocàlica a l'hora de pronunciar-les, d'acord? Es consideren la O i la U, es consideren vocals tenses. I després la R vibrant també es considera una consonant tensa. Sonores. Sonores són aquells fonemes la realització dels quals implica la vibració de les cordes vocals. Ja sabeu que si us poseu els dits al que és la nou enmig del coll, si vibra és un so sonor i si no, doncs és un so sord. Arrel avançada és una característica aplicada a les vocals, d'acord? Segons la qual la llengua I, E, O està col·locada d'una manera determinada, d'acord? Mireu, per exemple, si no tenim molt clar el que vol dir arrel avançada, podem venir a aquesta pàgina web que us havia recomanat jo sobre els sons del català. Llavors anem al glossari i consultem per ordre alfabètic, no? I tenim aquí arrel avançada. Què és arrel avançada? És un tipus d'articulació fonètica, un tipus d'articulació vocàlica que es realitza amb avançament de l'arrel de la llengua, de manera que s'eixampla la cavitat faríngia i s'eleva el cos de la llengua cap al paladar. També es coneix com articulació tensa. I aquí tenim quines podrien ser d'arrel avançada, no? D'arrel avançada tenim la I, la E, la O tancada, perdó, I, E, O tancada, i després també tenim la O i la U. Una altra vegada, no sé per què. Sons baixos es consideren les... algunes vocals i unes altres altes, d'acord? La I és alta, perquè la llengua està molt alta quan s'articula. Labials són aquells sons articulats amb els llavis. Posteriors són aquells sons en els quals la llengua es col·loca a la part posterior de la boca, o també que són articulats a la part posterior de la boca, proper a la part velar. I després tenim els fonemes anteriors, com la L, com les ròtiques, com les nasals, és a dir, a la part que s'articulen a la part més avançada de la boca, i les coronals, que són aquells fonemes que s'articulen, que en la seva articulació entra en joc la punteta de la llengua, d'acord? Com la L, com les enes, com la enna, etc. Bé,
Un mateix fonema pot tenir variants articulatòries, d'acord? No pronunciem igual la nasal quan diem som portuguesos, som francesos o som guatemaltecs. Ja veurem el que passa amb les nasals segons l'assimilació. Després, ja hem dit que el betacisme està s'ha estès molt en el català i que només es manté la diferència entre B alta i B baixa en el Balear, en algunes parts del Valencià i en el Camp de Tarragona. Després, ja hem vist també que les sibilants fricatives i africades es pronuncien diferent depenent del dialecte, no? Tenim unes variants o unes altres. Hem dit que en valencià la postalveolar sonora J no existeix. No existeix. De manera que en lloc de dir gen, diem gen. La fem africada, d'acord? En lloc de dir Xina, diem Xina, la fem africada també. Aquesta pronunciació és correcta. El que no és correcte és la pronunciació que té lloc en la pitjat, en el qual mai no n'hi ha ni fricatives ni africades sonores. Totes seran sempre sordes. Diu Chen, diu Dotxe, i això no és correcte. Això només és correcte de manera molt dialectal. I ara parlarem dels principals tipus de processos fonològics del català, que en tenim, principalment els hem classificat en tres. Els processos d'assimilació, els processos d'elisió i intersecció de segments i les operacions de canvi de trets. Diem que un so s'assimila a un altre quan adquireix un o més trets fonètics o fonològics d'aquest so. L'assimilació es fonamenta en el fenomen de la coarticulació fonètica, és a dir, que l'assimilació té lloc quan entra en joc l'articulació de més d'un fonema consecutiu. Tenim assimilacions regressives, que són les més comunes en català, i progressives. En les regressives, el fonema que ve més tard, més endavant, més posteriorment, afecta un fonema que apareix abans. I les progressives és al contrari. Un fonema que apareix abans afectarà un fonema posterior. És el que passa, per exemple, en els fenòmens d'harmonització vocàlica, d'harmonia vocàlica. I les assimilacions poden ser completes quan donen lloc, quan produeixen una geminació, és a dir, la duplicació d'un fonema, o bé parcials, que tenen lloc quan un fonema s'assemblarà molt a un altre, però no serà idèntic. No en serà idèntic. Un exemple d'assimilació parcial del tret de sonoritat, d'acord? Seria, per exemple, quan el mateix prefix des es realitza fonèticament amb la sibilant sorda, si la consonant que segueix és sorda, com K, F, T o P, o amb sibilant sonora si la consonant que tenim després és sonora, no? Com les líquides, com les nasals i com la D. Bé, aquí tenim això, no? El que havíem vist, del prefix D. Hi ha una assimilació regressiva, d'acord? Les variants sordes davant d'una consonant sorda, no? Descongelar, desfer, despleure, destapar. I les variants sonores, perquè hi ha darrere una consonant sonora. Desdir, desglaçar, desnivellar, desllanar. D'acord? Bé, l'harmonia vocàlica és un procés d'assimilació progressiva i té lloc en valencià. D'acord? En valencià. Hi ha diferents tipus d'harmonitzacions vocàliques. Aquí tenim l'harmonització vocàlica típica, l'harmonia vocàlica típica del valencià meridional. I mireu el que passa. Que tenim una vocal tònica amb una E oberta o amb una O oberta i el que fa és contagiar la següent vocal àtona, no? En lloc de terra tenim a canals terre. En lloc de tela tenim tele. En lloc de perla tenim perle. I amb la O oberta, en lloc de cosa, tenim coso. En lloc de porta, tenim porto, etc.
Altres casos d'assimilacions. Aquí tenim assimilacions regressives, d'acord? Assimilacions de nasals i laterals. És el que hem vist abans, d'acord? Depèn de la consonant que vagi després de la nasal, aquesta adquirirà una articulació diferent, un punt d'articulació diferent, no? Tenim M's avançades, no? Combinades amb la F, no? Infidel, enfangar, invisible. Veieu? Aquí tenim asteriscos perquè es pronunciarà de manera diferent en els llocs betacistes i en els llocs que distingeixen B alta i B baixa. Després, una articulació central seria la que tenim a imbècil, impossible i invisible. D'acord? I cansat. També seria cansat, incívic, sonda, serien articulacions centrals també. Després tenim una sèrie d'articulacions on la N apareix com una ñ, enginy, enllaç, injust, i és en els casos que la N va seguida d'una postal veolar. I en els casos que la N va seguida d'una consonant velar, el que tenim és una N molt posterioritzada, no? Tenim tronc.